En aquest ben dit parlarem del pronom i de les construccions en què s'utilitza. En un altre vídeo n'hem explicat els usos més rellevants i freqüents. Per això, si encara no l'has vist, et convidem a mirar-lo, perquè t'ajudarà a comprendre millor el contingut d'aquest. Juntament amb els usos principals de i, que són substituir complements començats per a, amb, en i per, també s'utilitza en els casos següents. Primer, per a reemplaçar complements circumstancials de manera. Allà la majoria vivia miserablement, o de manera miserable, o en plena misèria, o sense res, i molts encara hi viuen. Observem que encara que el complement duga la preposició de, que en general se substitueix per en, cal usar i quan el significat és de manera. Sempre ha menjat de bona gana, i ara, malalt, encara hi menja. Segon, quan es tracta d'un complement predicatiu, és a dir, quan és un substantiu o un adjectiu intercanviable amb així, amb verbs que indiquen permanència, canvi d'estat o aparença, com ara... L'he conegut sempre ben plantat i s'hi manté tot i l'edat. No era aprensiu, però s'hi ha anat tornant. I també amb verbs que signifiquen considerar, trobar, presentar-se d'una manera determinada. No cal ser competent, només cal que t'hi consideren. I finalment, amb verbs que indiquen nomenar, declarar i similars. No era formalment ministra fins que ahir el president la hi va nomenar. Tercer, s'usa i amb verbs de percepció usats en sentit absolut. Veure, sentir i tocar, i els corresponents sinònims, porten i quan s'usen sense complements i responent al significat de tenir la capacitat de percebre. Ha perdut la vista i no hi veu. No hi sentia gens, però ara que porta l'aparell, hi sent bé. Quan la capacitat de percepció no és de constitució física, sinó dependent de les circumstàncies, per exemple, perquè hi ha poca claredat, s'utilitza m'hi veig, t'hi veus, s'hi veu, és a dir, amb i combinat amb el pronom personal corresponent. S'ha fet fosc i ja no m'hi veig bé. Ben dit, i s'utilitza per a substituir complements de manera i per a construccions del tipus. No era aprensiu, però s'hi ha anat tornant. O volia ser la portaveu i ja la hi han feta. També amb els verbs veure-hi i sentir-hi, quan indiquen la capacitat física de percebre.